Camps, bona tarda i benvingut. Gràcies per acompanyar-nos avui aquí al plató. Com tenim el mar? Crispat, sembla ser. Ara, en aquests moments, estem bloquejats a Itàlia. Esteu una altra vegada més bloquejats a Itàlia. Un cop més, al mateix port on se'ns va bloquejar ja fa uns anys, a Puerto Pozzallo, un bloqueig administratiu que sembla ser que no ha fet gaire gràcia doncs, el que ha passat aquest cap de setmana, no? aquesta resolució del jutge a Palermo, que ha decidit... Doncs, posar i seure al banc dels acusats a Matteo Salvini. Exacte. Que això serà el proper setembre a Palermo. 15 de setembre. 15 de setembre. Recordem que l'exministre d'Interior italià anirà a judici acusat de desobediència, de segrest, perquè va bloquejar durant 20 dies aquestes 147 persones que vosaltres havíeu salvat. Vosaltres us presentareu com a acusació particular? Sí, tant. Des del primer dia hi som darrere. Des del primer moment, des d'aquelles hores d'aquells dies tan llargs d'agost del 2019, que vam decidir esgotar la via legal, la via judicial, i vam aconseguir-ho. Primer, desencallant aquell decret de seguretat que havia fet Salvini en el que prohibia entrar a aigües territorials italianes a qualsevol vaixell humanitari, que prohibia rescatar i que multava amb 1 milió d'euros, igual que deia Pedro Sánchez. No ens oblidem. Vam poder, per la via legal, desmuntar aquell precedent, aquell decret, i després vam aconseguir, també per la via legal, desembarcar un cop vam entrar a les aigües territorials. Vam demandar al Tribunal de Menors de Palermo, que portava molts menors a bord del vaixell, vam aconseguir desembarcar-los legalment, tot i que Salvini deia que no, i després vam seguir tirant de la línia legal fins que vam aconseguir desembarcar les persones on tocava i quan tocava. No? És un judici molt important. És un judici que diu moltes coses i que envia molts missatges, també, entenc. Jo considero que és un fet històric i això tindrà unes conseqüències històriques perquè no es pot permetre que cap poder actuï per damunt dels drets humans. Hem de posar al centre de totes les discussions els drets humans i la dignitat de les persones. I no podem permetre que ningú cap d'estat i que ningú poder pugui fer el que li sembli passant per damunt. I és important doncs, que ho puguem, com a mínim, denunciar i que ho puguem jutjar. No? Ja veurem, no, és que això ja no queda impès. A dir, si hi ha una sentència inculpatòria, el missatge que s'envia a la resta de països europeus és un toc d'atenció, que si algú té previst o pensat bloquejar persones que arriben del mar després d'haver viscut aquest drama, doncs que això no es pot fer i que aquí s'ha de ser humanitari i s'ha d'ajudar. Jo penso que... Que no estem al primer món, i a més amb els temes i en el moment que vivim de pandèmia, per tancar fronteres, sinó per ajudar els qui en aquests moments no tenen accés a res. S'ha de tornar a posar al centre la protecció de la vida humana. Per favor. I després... I sobretot, hem de donar un missatge de que no està tot permès, no? De que, al tanto, que no val tot, no? Que, ja ho dèiem des de fa molt de temps, no? Que haurem de sentar al Tribunal de la Haia moltíssima gent. Hi ha molts responsables d'aquesta barbàrie que està passant al Mediterrani constantment. Que segueix passant. Exacte, i han de posar fi a això. I l'única manera de posar-ho fi és per la via legal. I granet a granet, passet a passet, i això és un pas més cap a intentar acabar amb aquesta situació o amb aquestes polítiques tan brutals de... Perquè amb aquestes 147 persones, després d'estar bloquejades aquell temps, ara on són? Quin és el seu destí final? No? Algunes estan dintre de la causa. Algunes han demandat com a causa civil, algunes d'aquestes persones. Clar. Altres estan a Itàlia. Han pogut refer mínimament la seva vida? Alguns sí, no tenim en contacte de gairebé cap. Però estan vius, estan salvats. Exacte, que aquest era l'objectiu principal d'entrada. L'objectiu principal de l'organització és que no cal que ningú mori al mar abandonat. Clar, hem d'intentar intervenir allà quan queden abandonats a la deriva aigües internacionals, aigües que no són de ningú i són de tothom, on no hi ha migrants, perquè són aigües internacionals, i un cop són vides en perill, i un cop les poses a terra, les poses a disposició de l'administració, ja es veurà en quina situació administrativa es troben i que siguin les autoritats les que diguin que cal fer amb elles, però no cal que els deixem abandonats i morir al mar. És innecessari, s'ha de protegir la vida, i ho diu el dret marítim i els convenis internacionals, i és el que fem. Sí. Encara que molts s'encarreguen de polititzar la nostra tasca, de portar-la cap al tràfic de persones, la migració, no sé què. No, escolta, estem protegint la vida
aigües internacionals, punto pelota, no hi ha més. De tota manera, que s'hagi posat en marxa aquesta causa, que ara ja hi hagi data de judici, no sembla que hagi evitat ara també la retenció del bloqueig, en aquest cas que ens estaves explicant, al port de Pozzallo, a Sicília. Home, jo penso que no nos vamos a ir de rositas d'Itàlia, no nos van dejar ir de rositas, no? O sigui, algun parany ens hauran de fer, no? Perquè penso que aquest senyor, el seu partit està dintre del govern. I bé, no sé si vau veure Enrico Letta, un exprimer ministre italià, el pare de l'operació Mare Nostrum, l'única operació que es va fer de salvament al Mediterrani civil, aquest senyor es va posar la felpa que diuen els italians, que és la sudadera d'Open Arms, es va fer una foto, va fer un tuit, i li va caure al damunt tota l'extrema dreta el dia abans del judici. És molt greu a Itàlia. El que està passant aquí no se n'ha donat importància, perquè no li interessa. Però a Itàlia se n'ha parlat a tots els mitjans i se n'ha continuat parlant a dia d'avui i està tothom molt preocupat pel que pugui passar. Evidentment que és greu. Quina acollida reben aquestes persones quan arriben a Itàlia o a altres països? Doncs bé, tenen la possibilitat de sol·licitar asil o refugi els que tinguin aquest dret, no? I a partir d'aquí esperar la resposta de l'administració italiana, que com l'espanyola pot trigar anys. I mentrestant, queden al carrer abandonats, si no queden acollits en algun centre, queden al carrer abandonats sense poder tenir ni siquiera permís de treball. És a dir, que després de tot el que estem vivint any rere any, perquè ja fa... Quants anys fa que esteu treballant? Cinc. Cinc anys, amb aquesta intensitat, amb tots aquests vaixells, aquestes embarcacions... Dificultats, més que intensitat. Amb aquestes dificultats, entrebancs, pals a les rodes, una darrere l'altra. Europa encara no té un pla conjunt per explicar com es gestiona, com es resol aquesta situació? No. Primer ha de ser la pròpia ciutadania, la població civil, qui sensibilitzi i que faci la pressió pertinent als seus representants polítics perquè això vagi pujant d'esfera en esfera. Els polítics mai prendran una decisió si no tenen la pressió de la ciutadania. Vull dir, per ells ja els està bé. Ja ho tapaven. La inacció deliberada de la Unió Europea amb aquestes polítiques migratòries està clara des del primer minut, des de Grècia. Mira, ara la Ribó m'estava ensenyant uns cartells que hi havia, que és el metro de Madrid. El metro de Madrid sol. Sí, sí. Absolutament vergonyosos, absolutament vergonyosos. Veus la fotografia d'una senyora gran i veus la fotografia d'un noi jove amb caputxa i amb els ulls mig tapats i diu l'àvia guanya de pensió 400 i aquest mena no sé quants milers. O sigui, aquest és el nivell que hi ha en aquests moments. El cartell que està en el metro en aquests moments a sol a Madrid. Escolta, Salvini deia el mateix i està jutjat, està sentat en una banqueta perquè algú l'ha denunciat. Aquí s'està permetent absolutament tot. Per què? Doncs no ho sé, jo m'enfio molt de la justícia italiana. Veig que hi ha una real separació, però no sé què passaria aquí si jo ara fes aquesta denúncia. Potser soc jo que acabo la presó, per saber com van les coses aquí. Tema interessant. Diu, jo em fio de la justícia italiana, però Salvini, que ha estat en el poder... Nosaltres, si una cosa hem après els últims anys, és que la justícia té moments. Té moments i llocs. Clar, clar. Per tant, la justícia italiana funciona diferent del que hem vist aquí? No ho sé. Jo entenc que si la justícia italiana seu el primer ministre o el ministre de l'Interior per una acusació de segrest, que és molt greu, que poden ser fins a 15 anys de presó, segrest, prevaricació i difamació, per una ONG estrangera, jo no ho veig aquí. Jo no m'ho imagino aquí. Aquí ens han dit de tot, i força, i ningú s'escandalitza. Jo demà tinc un judici amb la senyora Cristina Seguí, que la vaig denunciar per difamació també, però ja veurem. Segurament em tocarà pagar el rebre, perquè no sé com aniran les coses. És impensable. El que tu consideres no és el mateix del que considera la justícia. Jo no sé com funciona la justícia. Evidentment que s'ha de creure en la justícia. Evidentment que hauríem de creure en una separació de poders i que tot fos així, però aquí ens han aturat, ens han acusat de tot, ens han dit de tot. He tingut una vicepresidenta que em deia no tienen permiso para rescatar, señores. I un ministre d'Interior que deia es que ese barco no es seguro. Perdoni, però que l'Open Arms no és segur. Hem rescatat desenes de milers de persones. Tenim capturat el cartell del metro que estava comentant la Ribó abans. El podem ensenyar i... Aquest és el cartell. Un mena, 4.700 euros al mes, tu abuela, 426 euros de pensions al mes. Protege Madrid. Protege Madrid. Vox protege Madrid. Què et sembla?
És de jutjat de guàrdia, per dir-ho així. Suposo que es pot anar en contra i es pot denunciar. Sí, però bé, clar. Això està sí. al carrer, sí, això sí, està sí. al carrer. Però una cosa, una cosa és la situació administrativa en la que arriba una persona sense papers i els procediments administratius de cada país i d'Europa, i una altra és deixar la gent que mori alta mar. És a dir, sí, que surten, sí. volen sortir del seu drama, de la seva vida, deixen la seva família i se'ls deixa morir al mar. I Europa mira cap a un altre costat. És a dir, i aquesta és la tasca d'Open Arms, no? Fer que el Mediterrani no es converteixi en un cementiri. Fixa't que aquestes persones, la majoria, són sol·licitants de refugi, tenen el dret de sol·licitar refugi. Mm, I és un dret dels drets humans. O sigui, tu pots sol·licitar asilo o refugi perquè et sents perseguit o perquè estàs perseguit. I Europa té l'obligació de rebre aquestes sol·licituds. No té l'obligació de quedar-se'ls tots, però sí té l'obligació de rebre'ls i contestar, i si no pot quedar-se'ls, buscar un tercer país que no sigui on està perseguit, que no sigui un país europeu, un tercer país segur, que per això hi ha convenis internacionals. Però no hi ha vies segures, legals, per poder obtenir aquest dret. Però o sigui, perquè ningú s'ha posat, no, perquè ningú s'ha posat tampoc a treballar diuen, als països d'origen. Perquè diuen que has de posar els dos peus a Europa per demanar asilo o refugi, però en canvi no donen un visat per volar a Europa. Mm. I t'has d'entregar al crimen organitzat per poder Mare tenir mi. Un dret. O sigui, mm-hmm. com volen que sol·licitin asilo o refugi a Europa si no hi ha vies per fer-ho? Si no hi ha ni vies administratives, ni vies legals i segures. Però, de totes formes, és molt pervers, o sigui, aquest èxit que avui estem celebrant de la justícia italiana, que tu deies, Òscar, fantàstic, però és molt pervers que tinguem que realment confiar en una acció concreta de la justícia italiana. Europa, el Consell d'Europa, la Unió Europea, no han fet res. Jo recordo cada vegada, d'aquella pastera, que em sembla que eren uns 500, i van baixar diferents dirigents, que em sembla que va ser a Pantelleria, i tots mirant al mar, i tots fent actes de així, com ho permetem? Però Europa no fa res. O sigui, la justícia ha reaccionat, però davant d'això no s'hauria de passar per la justícia. Europa, que defensa els drets humans, que és una unió precisament per la defensa dels drets humans, és la que s'hauria de posar al davant de tot, no anar cada cop a la justícia. Perquè, com tu deies, mira uns altres, sí, però una altra banda ens la donaran, perquè aquesta ens la faran pagar. No, és que hi hauria d'haver una forma d'actuar de la Unió Europea en defensa dels drets humans. I això està tips de veure el sur d'Itàlia cada vegada. Tots fan, es cada fan país. Així molts cops al cor, tot, però a l'hora de la veritat després es giren. Tots els països hem signat aquest acord i tots els països hem de complir amb els convenis internacionals dels que hem subscrit i hem de complir amb els drets humans, amb el dret marítim internacional, amb el conveni SAR de salvament al mar. Això ens han compromès tots els països de la Unió Europea individualment, ja no com a Unió, sinó Itàlia, Malta, Espanya, Grècia, tots aquests països ho han firmat, però no tots estan complint. I ningú està posant demandes a ningú. El que ens està passant a nosaltres és una persecució. O sigui, que se'ns bloquegi el vaixell 17 hores d'inspecció per intentar justificar un aturament. 17 hores a un vaixell de 50 anys. Mireu que bé que tenim el vaixell, que té 50 anys, i uns inspectors especialistes han trigat 17 hores a omplir una llista de defectes que hem de recórrer, perquè no ens poden bloquejar per aquests defectes, però, clar, pals a les rodes. T'obliguen a recórrer i estaràs dos mesos esperant que et contestin. Això ho fa la Unió Europea. La pandèmia està condicionant d'alguna manera l'arribada més pasteres en aquest moment? No, és una eina més per posar pals a les rodes. Ara t'obliguen a fer 14 dies de quarantena quan desembarques, tot i que portis 0 positius. Ja. Amb 3 proves... Perquè estan testats, perquè ja s'han fet els tests, etcètera. I els hi fan ells mateixos els testos i comproven en Itàlia que estan tots negatius. Tot i així, el vaixell, 14 dies parat de quarantena, perquè sí. Si fossin rics, els hi posarien catifa vermella. Avui hi ha un avís diguéssim, els guardacostes, quan tenen una trucada d'emergència, fan uns avisos a tots els vaixells, no?, de que hi ha un vaixell amb problemes, i tenim un avís d'un vaixell d'un nord-americà que la Guàrdia Costera avisa a tots els vaixells de l'entorn que vagin a socórrer-lo, i tenim l'avís d'una pastera amb problemes que diuen que no és una... que no és un tema migratori, no és un tema d'emergència. Mare meva. O sigui, amb aigües internacionals...
Tinc el retall i és vergonyós. Quina vergonya, de veritat. Gràcies per tota la feina que esteu fent, Òscar Camps. Una abraçada forta. Que vagi molt bé. Senyora Molina.